Hola, sóc Emma Tomàs, periodista i creadora de contingut en valencià a les xarxes socials. Tinc un canal de YouTube nomenat Diàlegs, un canal que presente i dirigisc i en el que també m'acompanyen Quique i Natàlia, que són els càmeres i editors de cada programa i que la veritat que sense ells no seria gens fàcil. En este canal cada setmana coneguem a diferents protagonistes valencians que van des d'humoristes, presentadores i presentadors, cantants, escriptores i escriptors. En resum, un espai en la nostra llengua per a conèixer cada setmana a la gent de la nostra terra vinculada sobretot a la cultura. A banda de YouTube també em podeu trobar a Instagram, Twitter i Facebook. I moltes de vosaltres es preguntareu per què t'agrada crear contingut en valencià? Doncs molt fàcil, perquè és la llengua en la que he nascut, he crescut, pense, reflexione i que millor em representa. I què millor forma que fer-ho que amb la teua llengua. I tu què? T'animes?